hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. El sender d'accés als estrets s'ha tancat durant 2 mesos. El motiu són les obres de millora de la canonada d'abastament d'aigua d'Horta de Sant Joan. Durant aquest període no es podrà accedir dins el tranc comprès entre l'aparcament de Lliberós i l'aparcament de Viernets. L'alcalde d'Horta de Sant Joan, Jordi Martín, ha explicat que l'actual canonada està molt degradada i s'ha sofert diversos trencaments. Consisteix en la retirada de l'actual tub de PVC que alimenta l'aigua al poble i se substitueix per una canonada de polietilè molt més consistent i molt més estable que l'actual. Els últims anys hem tingut bastants problemes perquè és una canonada que està dins el paratge dels Estrets i en la qual se veu a vistes. És una canonada que pels anys la terra que cobria este tub ha anat desfent-se i tenim molts trams de la canonada que es poden veure, i això ens ocasiona molts problemes a l'hora de quan ve pluges o neu que ens cauen roques damunt del tub, i ens ha passat en diverses vegades que el tub ha sofert trencaments. L'obra comprèn un tram d'1,2 quilòmetres de difícil accés i que requereix d'un treball molt manual als operaris. És un tram d'1,2 quilòmetres de tuberia i en la qual pues, està dins del paratge dels Estrets, que és de difícil accés per a maquinària, i se requereix d'un treball pues, molt manual. Pel que fa a la travessa Estels del Sud, s'han habilitat itineraris alternatius per evitar el tram en obres.